Nova zona de ruta. En aquesta ocasió, des de Llinars del Vallès emprenem direcció a la Garriga i un cop a Sant Antoni de Vilamajor anem cap a Sant Pere de Vilamajor. I ja a Sant Pere de Vilamajor prenem ruta seguint el laberint de pistes de muntanya. Tot pujant, passem per un lloc més planer, que, degut al seu caràcter argilós, rep el nom col·loquial de Terra Blanca. Darrerament s'han encimentat alguns trams fets malbé i també posats rètols indicadors. I anant seguint la pista amunt, passem per la Font del Borrell. Aquesta font d'aigua natural, camí de Sant Elies, no és potable, degut a la presència d'un bacteri perillós per a la salut humana, l'Escherichia coli, que ha sigut detectat a les darreres anàlisis, i no se la pot beure. Aquesta font, la Font del Borrell, es va fer per a la vida i abreuament dels animals de la zona. El camí a Sant Elies és força dret i ara es troba molt trencat per les recents pluges. Sant Elies, situat a 1.000 metres sobre el nivell del mar, exactament a 999 metres d'alçada segons algunes cartografies, és un turó molt significatiu per a Sant Pere de Vilamajor. En d'altres temps, havia èpoques de força sequera i la gent del poble hi pujava per tal de demanar aigua al sant. I ara, cada 25 d'abril s'hi fa un aplec, on fins i tot hi pugen els gegants, i una arrossada popular, que més d'una vegada s'ha hagut de recollir tot a correcuit perquè la pluja també hi ha volgut assistir i ha fet acte de presència. I tot seguit anirem a aquest turó que rep el nom de la Cova. I tot pujant arribem a les Planes d'en Cortès. Dites així perquè són unes feixes més o menys planes que pertanyen a la casa pairal de Can Cortès. I finalment
Després d'una forta i molt trencada pujada, arribo al turó de la Cova, des d'on podem gaudir d'una superba panoràmica de tota la vall, amb Sant Elies als nostres peus. Amb una panoràmica de 360 graus, tenim el Turó de l'Home i les Agudes darrere nostra. I agafant aquest caminoll a sota del turó, arribem a la cova, que, de fet, no es tracta veritablement d'una cova, sinó d'una boquetat, un refugi que utilitzen els caçadors de senglars en els dies de pluja. Ben bé de sota del turó que hi hem estat fa un moment. Tot baixant per un alzinar a un punt concret trobem una creu. Que els companys caçadors posaren en memòria d'en Josep Gallifa i Vila, mort en un accident de la caça del senglar. Nosaltres seguirem la pista avall i anem creuant un bosc de castanyers, ara tots despullats. Fins que arribem a la casa de colònies al Poleny. I continuem la ruta sota l'atenta mirada del Turó de l'Home. Passat el Poleny, hem de prendre el primer desviament a mà dreta, però haurem de deixar el vehicle perquè és tan sols l'accés permès pels veïns, que ens durà al Mas Joan, a sota del qual trobem l'ermita de Santa Susana. L'ermita de Santa Susana, que tot i ser anomenada ermita, no hi consta que hi hagués hagut mai cap ermità. Que té la peculiaritat de tenir les escales d'accés al campanar externes. Malauradament, trobo un mastí al mig del pas a la tornada que no em deixa passar de cap manera. Hauré d'engenyar-me-les per arribar a dalt a través del bosc. Primer semblava amigable, però un cop m'he anat acostant, se m'ha embraonat i he hagut de tombar enrere i pujar a través del bosc fins a la moto. I arribem al darrer punt de l'itinerari d'avui, la Font Freda del Samón, que segons es diu és la que té millor aigua de totes les fonts de la contrada. Per tal d'arribar-hi, hem d'agafar un petit senderol gairebé invisible a mà esquerra.
de la qual es diu que està tan amagada que ni el sol la sap trobar. Ara hi ha aquesta llosa plana a moda de taula, però recordo fa molts decennis que hi havia una llosa oval aquí al damunt fent la mateixa funció que aquesta llosa que hi ha ara, però estava gravada amb l'escut de la Generalitat. Un bon lloc per donar per clos aquest tercer itinerari pel Montseny.